La festa major del 2010 passarà a la història com la festa major de la crisi, la dels 4 dies i la de l'apretada del cinturó. La retallada d'un dia es va decidir mesos enrere quan l'Ajuntament va veure que la mala situació econòmica del consistori no els permetia seguir fent la mateixa festa major que en anys anteriors. Calia retallar d'alguna manera el pressupost inicialment aprovat per la festa i al final es va decidir treure un dia. Així ho explicava el regidor Miquel Pujades en una entrevista a Televisió de Cardedeu. O bé reduïm despeses en els 5 dies, o bé reduïm un dia, que només per reduir un dia ja vol dir que t'estalviaràs lloguers d'equips, de so, de música, de cabines de lavabos, de bars, tot això. Per reduir un dia ja te suposa un estalvi important i per contra no et cal entrar en el sempre dolorós retall sobre la part, diguem, programa d'actes, no? Així doncs, la festa major acabarà el diumenge dia 15 per Santa Maria, però el dia festiu per al poble seguirà sent el dia 16, el dilluns, tot i que cadascú haurà de celebrar a casa seva. Que una comissió de festes no és una reunió fàcil de portar a bon port no és cap novetat, però aquest any la polèmica ha marcat les reunions entre les entitats que organitzen els actes i l'Ajuntament, que mira de fer equilibris entre uns i altres. Hi ha una mica com unes parcel·les de poder i que fa que les coses doncs, no es puguin acabar de compaginar i bé, doncs, has de fer equilibris per intentar que totes les potes on es recolza la Festa Major de Cardedeu doncs, es mantinguin doncs, en peu. No? Els dos grans col·lectius organitzadors, el Garito i el Polvorí, s'han vist immersos en un enfrontament obert per la ubicació dels escenaris de la festa de cada un d'ells i també del tracte que han tingut amb l'Ajuntament. L'origen del problema va ser la nova ubicació del Polvorí, la festa major autogestionada i un dels grups organitzadors que més ha crescut a les darreres festes majors. La seva antiga ubicació al carrer Cervantes, afectat ara per les obres del mercat, no era una opció possible per la festa major d'aquest any, així que l'Ajuntament els va oferir la possibilitat d'establir-se al passeig Mestre Alexandri. La proximitat amb la Fira de les Atraccions i, per tant, d'un públic molt contraposat al que sovint acompanya les festes del Polvorí fou un dels motius capdals perquè els membres d'aquest grup de la comissió es plantessin i rebutgessin de ple la proposta de l'Ajuntament. Abans de tenir un col·lectiu important fora de la festa, l'important era doncs, intentar atraure'ls i recuperar-los. Per això es va fer el gesto aquest doncs, d'una plaça que fins ara només doncs, hi estava havent espectacles de circ, de que fos a l'emplaçament del Polvorí. Finalment, el consistori ha concedit la plaça Sant Joan, al vell mig del poble, a la festa del Polvorí, fet que no ha agradat gens al Garito, una de les entitats més fortes de la festa i que tradicionalment s'ha establert a la plaça Sant Corneli. Arran d'aquest fet, el Garito va decidir no assistir més a les reunions de la comissió i anar per lliure. A la darrera reunió de la comissió no van venir, van fer-nos arribar a la comissió a un comunicat en nom del Garito, en forma, doncs, abandonaven la seva participació de forma activa, van dir de forma activa, en aquesta comissió. Polèmica servida, doncs, entre el Garito, el Polvorí i l'Ajuntament. Sigui com sigui, però el que està clar és que les entitats s'han esforçat i s'esforçaran perquè, malgrat tenir un dia menys, la Festa Major 2010 mantingui el nivell d'èxit de les festes majors anteriors.